Me dic Celes, sóc d'aquí de Monroyo i d'en quan en quan faig treballs aquí a Consolació, quan me demanen apoyo o alguna substitució. Neteja dels cubos, sí. Fer els llits, agranar, fregar, fer els banys. Eloi feia aquí el manteniment a Consolación. Quan requerien persona per ajudar, li preguntaven al meu home si jo podria vindre. Doncs jo, mare meva, contentíssima de vindre tots dos aquí.